moltes raons, històricament per moltes raons. Jo en vull assenyalar dues, no? La primera, la que farà l'any que ve 70 anys, el que va ser el gran exili del 39, motivat evidentment per la repressió en contra de la democràcia, de la llibertat, però també per intentar acabar amb la llengua i la cultura catalana. Això va motivar que milers i milers de persones van sortir de Catalunya, entre ells una part importantíssima de la intel·lectualitat i del món de l'art importantíssima de Catalunya, que va col·locar Catalunya en un moment de grisó a tot Catalunya. També hi ha hagut altres raons, o la raó de moltes persones que han sortit de Catalunya per multiplicar les seves potencialitats, en definitiva per conèixer món, per tenir formació, per tenir nous coneixements, però tant uns com els altres. Jo crec que sempre els catalans i les catalanes fora de Catalunya han conservat dues actituds. La primera actitud és de la necessitat, perquè sabem el que ens costa, de defensar la nostra identitat. Per tant, de ser fidels al que vol dir el català, la llengua catalana, la cultura catalana, perquè sabem, insisteixo, històricament, que això ens ha costat molt. Però aquesta fidelitat a la nostra llengua, a la nostra cultura, sempre ha estat oberta a l'enriquiment d'altres manifestacions culturals del país on hem estat. Perquè també sabem i som conscients que Catalunya ha estat un lloc històric de confluència de cultures i que ha estat una de les raons per les quals Catalunya, com podem dir, es diu històricament, que ha estat un crisol de cultures. Per tant, tant sigui per una raó com per l'altra, crec que cal destacar aquestes dues característiques.